Tot és ja a punt perquè Ciutadella visqui una festiva i harmònica ocupació de la via pública en la que serà la quarta edició de Sortim al carrer, aquest proper dissabte, dia 5 de maig, a partir de les 11. 41 entitats ompliran la plaça d'Esbord perquè bategui amb una experiència de convivència social. Les associacions participants es presentaran al públic ordenades per l'objecte social de cadascuna d'aquestes segons els criteris d'edat: entitat per a infants, entitat per a joves, entitat per a adults i entitats per a la gent gran. Ininterrompidament, les entitats oferiran un seguit d'activitats, tallers i actuacions. Per les entitats infantils i joves, l'horari serà de les 11 a les 19 hores, mentre que per als adults i la gent gran serà de les 19 a les 22 hores. Segons la regidora de Projecte Ciutat, Laura Anglada, es tracta d'un esdeveniment per a participar. El programa d'activitat és pensat perquè la gent vengui a participar, no vengui a mirar, sinó que vengui a participar i així conèixer la feina que fan les associacions. Volem donar força a la idea de que la ciutat educa a totes les persones que hi viuen. En aquest cas, la feina que fan les associacions i entitats eduquen a les persones des que neixen fins que ens morim, en totes les etapes de la vida. De les 13 a les 16 hores es farà una torrada benèfica a favor del projecte Ciutadella sense fam. Participar-hi tindrà un cost de 3 euros. El calor del fuego que destila la esencia. Lo tienes todo para conseguirlo todo.